Passeu, passeu. Ho tenim tot a punt per començar. Comencem la segona temporada de The Mestres Podcast, l'espai que posa en valor la figura dels professionals de l'educació. Benvinguts i benvingudes al nostre cafè didàctic i personal amb convidats i convidades que ens acompanyaran cada 15 dies si és possible i les inclemències quotidianes ens ho permeten, com ja sabeu. Després d'este descans per vacances tan necessari per a totes, almenys així podem dir-ho, tornem a la càrrega. En aquesta segona temporada continuarem incidint en conèixer en profunditat els mestres i les mestres. Però aquesta temporada tenim el propòsit de diversificar més els nostres convidats, inclús els formats dels programes, per així poder entendre millor la dimensió del món docent en tota la seva complexitat. Arranquem amb il·lusió renovada perquè els temps ens ho demanen. Som la professió de la que tothom parla, sap i entén. Les converses dels parcs, dels bars i les platges sempre reserven i dediquen un bon temps a raonar, opinar i teoritzar fins i tot sobre educació. I és cert, l'educació és cosa de tots i de totes. Allò de per educar cal tota la tribu ressona incessantment. Però en els temps on més gent ha perdut i ha abandonat eixa consciència d'educar als seus i a la societat en general, i tot es deixa en mans de l'escola o les pantalles, que encara és pitjor, doncs paradoxalment ara tothom sap d'educació i sobretot en sap més que els professionals d'aquesta. Jo reclame el dret de totes les persones a opinar sobre l'educació perquè estem tots obligats a exercir-la. Però encara ho reclame més per al col·lectiu docent, per als mestres. La necessitat, l'interès i fins i tot l'obligació de pensar, debatre i tindre un concepte que evidentment pot modificar-se i enriquir-se del que representa l'educació per a nosaltres, els mestres, en majúscules. L'educació en totes les seues vessants i particularitats. Perquè el concepte és tan ample i complex que també hem de reclamar assossec, calma per poder parlar-ne i per declarar-se expert en un tema en concret, però inexperts i aprenents en tants altres, perquè si tothom sap de tot, ningú sap de res. Continuarem parlant de més i millor i esteu convidats i convidades a participar en aquesta finestra oberta que és de Mestres Podcast. En aquesta temporada, la diversitat de mestres ens farà segur enriquir-nos a tots i totes. Mestres que ens heu proposat, o mestres de diferents àmbits educatius, mestres de diferents sistemes educatius, mestres en diferents formats de podcast que esperem que ens atrapen. I també mestres en diferents estats, en moments de la seva vida professional. Reserveu-vos una estoneta cada 15 dies aproximadament per escoltar-nos i si voleu opinar teniu el nostre canal d'Instagram i el nostre correu. Deixeu comentaris i suggeriments, enviant-nos un correu a demestrespodcast@gmail.com o a través del nostre compte d'Instagram @demestres_podcast. Comencem molt prompte, que els nostres mestres tenen moltes coses a contar i el cafè és gela. Us esperem amb les orelles ben obertes.